El català que es parla a l'Alguer ha passat i sofert tots els problemes propis de les llengües minoritzades. La italianització de l'illa de Sardenya va ser molt forta a partir del 1718 i no ha estat fins fa molt poc que s'ha ensenyat a les escoles. L'ús social de la llengua també ha estat força restringit i encara ho és avui dia. Malgrat tot això, és una parla viva, gràcies al fet que en el si de les famílies s'ha conservat per tradició oral, encara que no podem dir que estigui fora de perill, a pesar dels esforços realitzats per algunes institucions. Un equip de l'Entrelínies ha anat a l'Alguer per veure la realitat actual d'aquesta vila sarda. Mireu, el caràcter d'Algarès és conegut, jo no sé, pot ser que sigui perquè la fundació de l'Alguer era dels genovesos, i els genovesos són coneguts com a tacanyos, però després havent tingut els catalans, que també són coneguts com a tacanyos, i per això nosaltres som dobles tacanyos a l'Alguer. Al pont de l'Alguer baixava un mariner quan ha vist un vell que en allà estava cantant. Diu-me, bon vellet, perquè no tenc amor, diu-me com se fa per fer-la enamorar. L'Alguer, coneguda com la Barceloneta de Sardenya o la Riviera del Corall, es troba al nord-est d'aquesta illa mediterrània. Avui és el poble més oriental on es parla català. Fundada per l'aristocràtica família dels Dòria a començament del segle XII, el català s'hi parla des del 1354. El turisme és la principal activitat que dona feina als habitants de l'Alguer. En Lluís fa 10 anys que treballa com a guia turístic. Va néixer a l'illa, però de petit va migrar a Alemanya amb la seva família, que de sempre li han parlat en alguerès. Tal de vella la diem també en Barceloneta, atenció. A mi quan m'ha dit, antes és nascut, són nascut a Barceloneta de l'Alguer. Avui acompanya un grup de gent gran que va a la universitat. Són de Badalona i visiten l'Alguer. El primer punt del recorregut és la Gruta de Neptú, un dels llocs més visitats de Sardenya que va obrir la porta del turisme de l'illa als anys 60. I així que el turista català ve per la curiositat de conèixer un poble que encara fora de Catalunya, fora della penisola iberica, a un'altra nació com l'Itàlia, parli català. Finalmente il català che viene anche è català catalanista. A parte qualche altro català che ve senza sapere che all'Alguer si parla català. Immagineu che per formare solamente un centimetro cubic di stalatita i volevano 100 anys de goteu. La Dolors és valenciana. Ara viu a l'Alguer Vell. És a l'illa des de fa 3 anys i treballa com a lectora de català a la Universitat de Sàsser, a 30 quilòmetres de l'Alguer. Trobem a la plaça del Pou Vell, una de les places més cèntriques de la ciutat de l'Alguer, com podria ser la plaça Catalunya de Barcelona, i la veieu tal com jo la vaig veure per primera vegada, amb la gent gran, amb el nino catalano que arriba i la gent que passeja. Es viu placerament, tranquil·lament. Després, els inconvenients, diguem-ne, doncs, per a mi són la burocràcia italiana, que és molt esgotador. Podríem dir que l'Alguer és una illa dins d'una illa, sobretot, en primer lloc, a nivell lingüístic, ja que aquí és l'única població de Sardenya on es parla el català i està envoltada de tota la resta de l'illa on la llengua pròpia és el sard. Alguns carrers encara conserven el nom en català. Aquí tenim un exemple de retolació en alguerès. Tots els carrers de la ciutat de l'Alguer estan retolats en alguerès, a més també en italià, però això és només un fet anecdòtic, ja que majoritàriament la retolació és en italià. Hi ha paraules a la llengua algaresa nostra que són, us faig un exemple, que són, per exemple, diferents de les que dieu vosaltres. Jo ahir també vos he dit que no dirà maco, perquè maco a l'Alguer vol dir una altra cosa, vol dir ve del sard, que vol dir tonto. Per això vos he dit que no dieu mai maco, dieu bonic o vell. Anirem aquesta tarda, entrem de la missa de Monsignor Nugues, l'aveu entès, és un capellà que fa la missa en català. A nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La missa en alguerès es fa des del 1980 a l'església de Sant Francesc.
El mossèn és un personatge molt conegut per la seva defensa de la llengua. Molts turistes s'hi acosten per saber com sona l'alguerès. La llengua és una situació d'extrema fragilitat. Ja la família no la parla més. Jo crec que totes les altres coses són importants, sí, però fonamentals la família. I la família avui no és amb la llengua, això és claríssim. Ara, si no hi haurà un miracle, i és clar que jo com a home de fer això i crec encara, el problema de la llengua ja és arribat. El problema és que l'alguerès només el parla la gent gran. S'ha produït un tall generacional que ha fet que els joves parlin a casa amb la família l'italià. Sense mitjans de comunicació, l'alguerès és pels joves només la llengua del passat. M'ha agradat això, el poder-ho dir amb la seva llengua i, esclar, hi ha les seves variants, però interessant, molt interessant. A més, aquest cant final del Virolai ens ha sorprès una mica i jo crec que tots plegats ens ha posat una miqueta la pell de gallina, diguem, no? Per impulsar l'alguerès entre els més joves, ara es torna a estudiar a les escoles que ho demanen sense cap obligatorietat. El pla ha coincidit amb la llei de protecció a les llengües minoritàries de l'estat italià. L'Anna és professora d'alguerès. Una hora a la setmana intenta transmetre als nens de primària la importància d'una llengua que ella tampoc no ha parlat de petita. La llengua algheresa jo crec que estigui encara en perill, perquè si bé nosaltres hem començat des de fa 3-4 anys a introduir-la a l'escola, però per els nens és només una qüestió, diguem, folclòrica, no? Perquè és la llengua que parla la iaia o la tia o la senyora vella que passa pel carrer, però no és la llengua de comunicació.